Heu arribat a les mines Surroca, que formen part de la principal conca minera carbonífera de Catalunya. Aquesta explotació minera, oberta l'any 1787, se centrava en l'obtenció d'hulla, un tipus de carbó d'alta qualitat i gran poder calorífic que es va extreure fins a ben entrada la dècada de 1960. El carbó, que es troba en aquesta zona, té el seu origen en la sedimentació i posterior descomposició de matèria orgànica, principalment vegetal, ara fa més de 300 milions d'anys. Les mines Surroca es consideren un geòtop, ja que són un escenari excepcional per reconèixer la gènesi d'aquest material. La complexitat geològica de la zona en va dificultar l'extracció i va obligar a realitzar mines a diferents alçades i elaborar tot un sistema de vagonetes per transportar el material des de les mines fins a l'antiga estació de tren de Toralles. Avui dia, si et fixes bé, encara es poden veure les restes dels camins per on passaven les vies de les vagonetes. Un altre element geològic destacat és la gran font o surgència que neix de les filtracions d'aigua en les roques calcàries de la Serra Cavallera. Es tracta de la Font Gran, que, gràcies a l'important cabal d'aigua que brollava quasi tot l'any, s'aprofità per a fer moure una roda de molí. Heu sentit parlar de les revoltes pageses? Dels remences? A la Catalunya feudal, com arreu de l'Europa feudal, els pagesos eren esclaus de la gleba. Significava que no podien marxar de les terres que ells conreaven sense compensar econòmicament el senyor que els explotava. Aquesta compensació era l'anomenada remença i l'havia de pagar el pagès i els seus fills, que ja naixien serfs de la gleba, si volien ser lliures. Per aquest i altres mals usos feudals va esclatar la revolta dels remences. La primera de les dues guerres remences va esclatar aquí, a la vall d'en Bas, comandada per Francesc de Verntallat el 1462. La revolta camperola es va barrejar amb la Guerra Civil Catalana. Aquest període va acabar amb la Pau de Pedralbes el 1472. Malgrat això, va caldre una segona guerra i moltes negociacions per arribar al pacte que suposà la sentència arbitral de Guadalupe, dictada per Ferran el Catòlic el 1486 i que va desmobilitzar la revolta.